Premi a l'empresa compromesa amb la responsabilitat social. Cooperativa de Treball Calandra. Per iniciativa de diverses famílies amb membres afectats per alguna discapacitat, l'any 1983 va néixer Calandra, un centre especial de treball per a la inserció al món laboral de les persones amb discapacitat psíquica, mental o física. La seva activitat és la bugaderia industrial. Compta amb unes instal·lacions de 2.000 metres quadrats equipades amb la maquinària de més alta tecnologia del sector que li permet realitzar totes les tasques del procés de rentat, des de la recollida fins a l'entrega en mà al client. Al llarg del temps, Calandra s'ha anat consolidant enmig de tot tipus de dificultats econòmiques, de mercat i d'espai. En l'actualitat renta més d'un milió de quilos de roba a l'any i està integrada per 59 persones, 46 de les quals presenten alguna discapacitat psíquica, mental o física. La feina d'aquestes persones s'articula amb l'ajut dels corresponents equips de suport d'adaptació laboral i social. En la concessió d'aquest premi es reconeixen els següents aspectes. La càrrega de responsabilitat social que té la pròpia missió de l'empresa i els valors en els que està fonamentat el seu projecte empresarial. Les accions que està desenvolupant al voltant de les tres dimensions de la responsabilitat social en la seva pràctica empresarial i d'acord amb la voluntat d'aplicar els principis i els valors cooperatius en la gestió. I, finalment, la seva vinculació a la xarxa XEISO, que agrupa totes les entitats d'inserció sociolaboral de la comarca i vetlla per millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat i risc d'exclusió social d'Osona, oferint-los possibilitats d'inserció en tots els àmbits.